Soc la Rosa del Forn de Baix de la Fatarella. Haureu pensat, mira, la pesada una altra vegada, ara és per a promocionar el nostre comerç i el de tot el poble. És una cosa que ens agradaria molt. Com ja sabeu, el nostre forn és una mica significatiu perquè és un dels únics forns que queden, me sembla, a Catalunya que està treballant en el foc directe dins del forn. És un forn molt, molt antic i impossible trobar el temps que té. I després jo considero que pel poble i per a nosaltres l'hauríem de considerar com una joia. A la Fatarella, consum local.